I amb aquest ambient de tensió, l'equip ha tornat avui als entrenaments després de l'empat contra el Córdoba. El tècnic dels mallorquins, Sergi Berjoan, cap baix, reflecteix l'estat d'ànim de l'equip vermell. El català semblava comentar algun dels resultats del partit d'ahir amb el seu segon, en Ramon de Quintana. Només queden 7 partits per acabar la Lliga i ara mateix somiar amb la permanència pareix una utopia. La dramàtica situació del Mallorca reflecteix avui la classificació. Penúltim amb 33 punts, l'equip ja és a 8 de la salvació. El Mallorca suma 10 jornades sense guanyar i a Vic com els 5 equips que té per damunt han puntuat aquesta setmana.